Estem passant moments difícils. Hem estat dies i dies sense poder eixir de les nostres cases. Hem hagut de reinventar-nos per passar el confinament de la forma més divertida possible. Hem tocat instruments, hem fet esport, hem aplaudit als nostres balcons, però, sobretot, hem après a valorar més si cap tot el que hem trobat a faltar aquests dies. Durant tot aquest temps, des de l'Ajuntament de l'Olleria, hem estat treballant sense descans per la seguretat i el benestar de tots els nostres veïns i veïnes. I intentant guanyar-li la batalla cada dia a aquesta fastigosa pandèmia que ens ha tocat viure en primera persona. Des del consistori, volem mostrar la nostra estima a totes aquelles famílies que hagin perdut a un ser estimat en aquestes circumstàncies. Però a l'Olleria tampoc ens oblidem de totes aquelles persones que amb força i valentia ens han ajudat a fer front a aquesta situació. Molts dels nostres comerços van haver de tancar les seues portes, però alguns altres, els essencials, han estat al nostre costat tot aquest temps, quan més ho necessitàvem, complint amb totes les mesures de seguretat, atenent les comandes telefòniques, realitzant serveis a domicili, en definitiva, cuidant-nos i fent-nos més fàcil la vida. Sempre amb un gran somriure. Per aquest motiu, des de l'Ajuntament de l'Olleria, volem donar-los les gràcies per tot el que feu per nosaltres cada dia. I per als que no han pogut estar ahí i han hagut d'aguantar aquesta situació, per a tots ells hem creat el Pla Reactivem l'Olleria. Un pla que suposarà una gran inversió econòmica, destinada a ajudar i a promoure la compra al comerç local. Reactivem l'Olleria està pensat per a reactivar de nou l'economia del nostre poble i seguir creixent junts. Reactivem l'Olleria suposarà una gran ajuda per al comerç del nostre poble, però també per a totes les persones més vulnerables. Però recordeu, hem d'estar units. Som tots nosaltres, tots els veïns i veïnes, els que anem a traure el nostre poble endavant. Compra al comerç local, fent créixer l'economia del nostre poble. Jo compre a l'Olleria. I tu?